Bon dia. Ahir el Partit Popular va prendre en solitari la decisió de continuar en el procés de privatització de la gestió del Centre Cultural Polifuncional del Poble de la Vall. Una decisió que ha pres sense haver dialogat res amb ningú. El Partit Popular no ha volgut escoltar res de lo que li han plantejat els grups municipals de l'oposició i tampoc en ningú moment ha parlat res en les associacions culturals del Poble de la Vall. Lo lògic en un tema com este haver sigut obrir un procés de diàleg per a buscar junts, entre tots, la forma en què ens pareguera més convenient portar avant la gestió d'este centre polifuncional i també per a dissenyar junts quin tipus d'activitats culturals són les més adequades per al poble de la Vall i, per tant, a partir d'ahir, en el diàleg entre tots, plantejar quin era el millor model de gestió del centre polifuncional. Però el Partit Popular no vol contemplar ninguna possibilitat que no siga la privatització de la gestió. Per això, perquè ells només pensen en privatitzar, no volen dialogar res amb ningú. A més d'això, Esquerra Unida considerem que la forma en què el Partit Popular planteja la privatització de la gestió del Centre Cultural Polivalent és la pitjor opció per al poble de la Vall. És la pitjor opció perquè el que el Partit Popular planteja suposa que per obrir 24 dies a l'any el centre polifuncional, l'Ajuntament li pagarà a una empresa privada al voltant de 300.000 euros cada any, és a dir, prop d'1.200.000 euros en 4 anys, que és el que inicialment contempla el govern de Clavell per a privatitzar la gestió d'aquest centre polifuncional. És a dir, la privatització ens costarà moltíssims diners al poble de la Vall. I a més, l'únic que ha plantejat el Partit Popular és aquesta opció, una opció que consisteix bàsicament en donar beneficis a una empresa pagant-li un cànon fix a l'Ajuntament i seus 300.000 euros cada any i a més l'empresa podrà obtenir beneficis també en les entrades, en el que aconseguisca recaudar de les entrades, perquè d'aquests 24 dies que estan previstos, la meitat, és a dir, 12 dies, estan reservats per actuacions per les que pagarem els que vulguem anar a aquestes activitats una entrada. Esquerra Unida considerem que seria molt millor una gestió pública d'aquest centre polifuncional, una gestió pública portada bé directament per l'Ajuntament o bé directament per l'Ajuntament en col·laboració en altres organismes públics que se dediquen a l'activitat cultural. Seria millor i seria més barat. I a més considerem que seria molt millor haver obert un procés de diàleg per a consensuar i buscar junts entre tots quin és el millor model de gestió. Però tenim el mateix problema de sempre. El Partit Popular, una vegada més, posa de manifest que l'únic que s'ha de fer és privatitzar tots els serveis públics i després els veïns paguem i molt car les conseqüències d'aquesta opció privatitzadora de tot que té el Partit Popular.